tenim imaginació, que tenim ganes de treballar conjunts, que ens importa la lectura sobretot i que les famílies són els nostres clients preferits. Això és el que ens identifica. Igual que podria ser que la Leó de Tarragona, els vins blancs, són dolços i afruitats. Doncs nosaltres potser també som dolces i afruitades. El projecte Biblioteca Sant Leó s'ha fet per tota Catalunya i esperem que l'any vinent tornem amb una bona collita també. No sé si us heu posat com a ser. Ui, si voleu marxar. Molt bé, és molt creatiu, doncs. Molt bé, és molt important. Tens un laboratori també a casa? Nosaltres volem que creïn a partir d'escoltes. Doncs en aquest laboratori crearem a partir d'escoltes. I no sé si us heu fixat que els contes, a les escenes que hem preparat, no estan als prestatges, ni els hem apilat ni els hem posat al carro com normalment ens trobem a la biblioteca, sinó que estan en diferents escenes. Cada escena representa una cosa que té a veure amb el vi. I aquests temes que tenen a veure amb el vi tenen a veure amb els contes que trobem en cadascuna de les escenes. Les comencem a explicar? Ah, molt bé, d'acord. No sé per aquí, la més important. Tots coneixeu què és això, no? Incep, molt bé, carregats de raïms, que ara ja no estan, carregats de raïms, que tots estan collits ja, que estan allà. Molt bé, mireu, aquesta escena, aquest racó de lectura, l'hem titulat La vinya de Mas Somoll. Somoll és un vi, es diu Somoll i Garnatxa, perquè el pagès, que és l'amo d'aquest cep i dels altres allà, aquest l'hem portat de la vinya, l'hem arrencat, d'acord? És un pagès que es diu... Es diu Somoll i Garnatxa, que són uns vins molt forts, però que també es fan a la Déu a Tarragona. Aquest pagès, el senyor Somoll, és un home que treballa a la terra i sap que cada matí s'ha de llevar molt i molt d'hora quan surt el sol i s'està al camp fins ben bé quan es pon. Sap el que és treballar dur, perquè a la terra s'ha de treballar molt i molt perquè et doni els seus fruits, que sí que s'ha de treballar. S'ha de llaurar, s'hi ha d'anar encara que plogui, que faci fred, que faci calor... Mireu, tots els llibres que teniu en aquest racó, doncs parlen sobre això, sobre la importància d'esforçar-se, sobre que les coses no es fan en un moment, sinó que es fan a poc a poc, sobre l'amor a la terra, sobre l'amor, a veure, per exemple, l'amor a un arbre, d'acord? Trobareu una mica de coses sobre la terra, sobre el medi ambient, sobre l'esforç, sobre estimar tot el que és la natura. Ja veurem si algú d'aquí li agrada anar en aquest racó de lectura. Penseu, penseu que a quina anireu. Tira, tira. Jo us presento el racó de la família Macabeu Ull de Llebre. La família Macabeu Ull de Llebre és una família a la que li encanta fer grans àpats, grans menjars i convidar tothom, perquè els encanta compartir taula amb familiars com els avis, com els llibres que tenim per aquí, amb els amics, amics llunyans, amics diferents, i com són tan així de menjar i de disfrutar i de dir-se que s'estimen, tenen llibres com aquests de Endevina com t'estimo. Aquest és preciós perquè una mama, un papa, un avi, quan li ha d'explicar al seu fill, al seu net, com l'estima, endevina com t'estimo. T'estimo més que ningú, t'estimo fins a l'infinit anar i tornar. T'estimo tres cops més ja i encara. En aquest conte segur que expliquen temes de com t'estimo. I és que en aquesta família els agrada molt convidar l'altra gent i el corró sempre hi és a taula. Vosaltres heu begut a galet? La veritat és que és molt divertit. I taca. Però amb ells les taques no els importa, perquè el que és important és comptar. Perquè la família Ull de Llebre, família Macabeu Ull de Llebre, que és un vi de la Déu de Tarragona, és molt i molt dolça. Com per exemple, a veure si trobo per aquí cosita linda. Ai, hi ha nens que es pensen que no es diuen com es diuen, perquè potser es diuen Pau, Enric o Mariona, però li diuen... Ai, coseta meva, ai, vida meva, ai, amor meu. Cadascú de la família diu d'una manera diferent.
I aquí hi ha algú que li diu cosita bruna. Potser anirà d'això o d'un altre tema. Aquest llibre. La veritat és que la família és per fer partir. I el vi, normalment, el coneixem. És un aliment que coneixem en primer lloc a casa. I per això, parem tal amb bon vi i us convidem a tastar aquests productes. Doncs aquí tenim una altra escena que té a veure amb la identitat. Diem que denominació d'origen vol dir la identitat d'una terra, denominació d'origen del vi, de les persones, de l'oli, del menjar. En aquest cas, hem relacionat els vins amb la identitat. I tenim un vi, tenim un tipus de raïm que té molta identitat, que és el Chardonnay. I hi havia una vegada una senyora que es deia Chardonnay, igual que aquest raïm. Aquesta senyora li encantaven els miralls i els tenia guardats en diferents capsetes. Aquesta senyora també tenia molts i molts amics que els convidava a casa seva i els deia, voleu que juguem als miralls? I els donava capsetes com aquestes i els amics havien de descobrir quins miralls hi havia dins. I es passaven la nit jugant i jugant. I si vosaltres voleu descobrir quins són els miralls de la senyora Chardonnay, haureu d'obrir aquestes capses. I amb aquests llibres, la senyora Chardonnay també li agradava jugar amb els seus amics, perquè eren llibres que parlaven d'això, de la identitat, de ser diferents, d'estimar-se un mateix. Per exemple, com li passava a aquest elefant, que ell tenia una identitat molt marcada. Era un elefant, que segur que el coneixeu, que era diferent als altres. I el ser diferent no li agradava gaire. Però després va descobrir que ser diferent és guai, oi? Que és guai. També hi havia un nen que es deia Oliver Button. Aquest conte li encantava a la senyora Chardonnay. Perquè era un nen que volia ser ballarí. I clar, la gent no s'ho prenia molt bé. Si voleu saber què li passa a l'Oliver Button, si al final aconsegueix ser ballarí o no, què haurem de fer? Llegir-lo. I ara em toca presentar-vos aquest últim, que teniu molt a la vora, que ha tingut estil pastís, això és pel final, perquè la veritat que no es pot menjar excepcionalment, després al final, si es porten bé, es partirem el cop, d'acord? Mireu, us agraden els aniversaris? Us agrada que us convidin a un aniversari? Sí! Mireu, aquest racó és el racó de la festa d'aniversari d'en Joan, que es diu Joan, Moscatell de gra petit. Joan Moscatell, heu tastat mai el Moscatell? És un vi molt dolç, Doncs bé, mireu, jo no sé vosaltres, però el vi i el xampany ens acompanya a moltes celebracions a casa. Per exemple, quan és Cap d'Any, brindem, oi? O quan és l'aniversari d'algun nen, brindem amb Fanta, Coca-Cola, o aigua, o potser una mica de most, I amb xampany també. I quan es brinda, sabeu què es fa a vegades? Es pensa un desig. Sí? Que heu pensat algun desig alguna vegada quan diem, va, brindem, xoquem, xoquem? Sí! Doncs mireu, els llibres que hi ha aquí són llibres que ens parlen potser de desitjos, de somnis. Per exemple, un nen que li agradaria tenir un pinzell màgic perquè tots els seus dibuixos es fessin realitat. Us imagineu? Potser si t'agrada dibuixar dinosaures, que el dinosaure es fes realitat. O si t'agraden molt les motos o els avions. Bé, per exemple, un nen que li agradaria ser astrònom, mirar els estels. O per exemple, ens parlen d'una festa d'aniversari, o d'un nen una mica que estava als núvols, que era molt diferent també. O per exemple, d'un nen que volia una cosa tan senzilla com que els seus pares tinguessin més temps per jugar amb ell. També és un desig, perquè a vegades els pares estan tan atrafegats, oi que sí? Però ja veig que els vostres pares sí que tenen temps, però estan amb vosaltres. Doncs bé, els llibres que trobareu aquí, fins i tot una vegada, d'una porqueta que es volia enamorar, que volia trobar nòvio, que volia trobar xicot. Sí, sí, sí. Doncs els llibres que trobareu aquí són d'això, de desitjos, de festes d'aniversari. Bé, ja ho teniu clar, quin serà el vostre racó de lectura? Bé, de fet, podeu triar un sol racó o podeu triar un llibre de cadascun dels racons. Bé, ara us explica la màquia què heu de fer. Doncs el que heu de fer, com us deia l'Imma, potser és triar, tastar un llibre de cada escena, o tres. O potser us voleu endinsar en una escena
y llegir todos los libros que hay en aquella escena, también lo podeu hacer. El que sobretot us recomanem és que els llegiu amb calma, que els disfruteu, que els gaudiu. Són llibres cuidadosament triats, que tenen unes il·lustracions precioses i un text que us farà somiar. Així que us deixem 15 minuts o així. Uns 15 o 20 minuts. I no cap, tranquil, si en llegiu un de sol no passa res, eh? Penseu que després us donarem la bibliografia, per si després voleu tornar a llegir aquell conte que no puc llegir, eh? Perquè... Sí, i sobretot quedeu-se amb alguns dels personatges que heu anat descobrint amb aquests llibres perquè després tindrà relació amb l'activitat que farem. Podeu llegir o aquí on esteu o us podeu posar en un raconet aquí, però heu d'anar amb els pares i els nens, d'acord? Això és importantíssim, eh? D'acord? El nen sol no, eh? El que es comença ja. I tranquils, eh? Si es llegeix un...